Nosaltres estem clarament compromesos amb els drets dels animals i precisament també volem vallar, no, perquè no sigui una festa especialment, diguésem, estressant. Molt contents de recuperar aquesta festa any rere any, que cada dia també doncs fa que que vingui cada any fa que vingui més gent al nostre districte.